Oliva presentarà enguany dues novetats importants a la Fira Internacional de Turisme de Madrid, que tindrà lloc del 19 al 23 de gener. La primera fa referència a la campanya Oliva tranquil·lament, una guia per tal de recórrer el centre històric de la localitat sense pressa. Els itineraris permetran conèixer tant el Raval Morisc com la Vila Comtal, a banda dels principals edificis tant religiosos com civils més destacats, com ara la xarxa museística Olivera o el fort romà del carrer Santíssim. Per conèixer més detalls sobre la campanya Oliva tranquil·lament es poden consultar els fullets editats, els panells instal·lats al centre històric, la pàgina web turistoliva.com o descarregar-se tota la informació al telèfon mòbil amb els codis QR des de l'Oficina d'Informació Municipal. La campanya ha estat finançada per la Conselleria de Turisme. De fet, els mateixos responsables autonòmics visitaran la setmana vinent Oliva per tal de conèixer in situ els itineraris dissenyats. L'any passat vam fer el direccionament de les persones pel centre històric i ara el que fem és la interpretació del centre històric. Per això hem posat uns panells en 3 idiomes, en valencià, castellà i anglès, per entendre que són els de més ús, i tenen uns recorreguts per la vila i el Raval. Oliva estarà present a Fitur dintre de l'estand de la Diputació de València.